Sí que vam veure que a partir del 2014 les tecnologies emergents començaven a ser molt, molt importants i hi havia la necessitat, per una banda nosaltres, de treballar-les i formar-nos i per altra banda de buscar la manera de traspassar això al ciutadà, al jove, al nen, etc. No? Llavors vam fer un canvi estratègic. El 2015 ens vam plantejar que si no volíem acabar morint, no? acabar desapareixent, doncs ens teníem que posar a treballar, ens teníem que reciclar, ens teníem que posar al dia i començar a conèixer totes aquestes tecnologies emergents. Estic parlant de realitat virtual, de programació robòtica, estic parlant d'impressió 3D i tot el que va associat. Volíem mostrar aquest canvi que nosaltres hem fet a la comunitat dels Puntic, volíem explicar-ho. Teníem la necessitat, estem molt contents amb el que estem aconseguint i com a grup i com a equip doncs, ens sentim molt bé i volíem doncs, això, no? Vull dir, explicar-ho i no sé si hi ha altres equips que estan pensant o ja han començat a fer algun tipus de canvi de reestructuració similar o amb ganes de fer coses i bueno, no sé si podem ser un exemple, però el que sí que està clar és que nosaltres estem molt contents del que hem fet i ho volem explicar i per això doncs, ens vam posar una mica a disposició de la coordinació dels Puntic per dir veniu a Viladecans, us explicarem el que fem i a partir d'aquí si hi ha l'oportunitat de treballar plegats, doncs, compteu amb nosaltres.